11 de novembre i encara que sembli increïble estem esquiant. I ja fa una setmana que està obert això. Jo estic bastant acostumat, però clar, ens ve veure gent que esquia a Aquella. La Valira. Imagina't que està molt bé, que ells estan molt contents a les seves estacions, però estan esquiant aquí i tenen alguna a dir-vos. Moltes gràcies, Masella! Aquesta tardor